Aquí he d'entrar a la taula intermedia sense fer massa merder, perquè no és una campada, però bueno, ens ha autoritzat a treure la taula intermedia. Aleshores, en mossèn... El mossèn Jaume ens beneirà... A tots també, eh? Ens beneirà a tots. Feu cara de salut, però no costa res. Si hi ha algú que és agnòstic, doncs que tingui una mica de respecte. A veure, un moment, ara que estem tots reunits, l'Isabel porta uns quants carnets internacionals de gent que teníeu demanat. Ara us els direm i els recolliu un moment i després continuem amb l'altre, eh? Aquí el Bartres nostre ens diu que si algú no ha pagat, que faci favor de passar per caixa. Jordi Milà. Josep Lluís Sàrria. Aquests sobres són el carnet, no penseu malament. Jo aquella que era la paga. Carrasqueu. Antonio Carrasqueu. Fernando Plaza. Salvador Paidó. Antoni Costa. Bé, sempre tenim per costum presentar els socis nous que s'incorporen a les nostres trobades. Tenim un soci que és l'Antoni Carrasquel. Okay.